Molt bon dia. Doncs fa poc menys d'una hora en concret, a les 12:30, que s'ha reobert el port de la Savina i a la 1 ja sortia el primer vaixell direcció cap a Eivissa. Tot i això, el dematí ha estat força complicat aquí a Formentera, perquè des de les 6:45 que el port ha quedat tancat, ja que el protocol portuari estableix que quan s'arriba a força 8, és a dir, a cops de vent que oscil·len entre els 62 fins als 74 km per hora, s'han de clausurar les instal·lacions i aquí avui s'han superat els 62 km per hora. La conseqüència, cap a marcació puguen entrar ni tampoc sortir d'aquí del port de la Savina i els usuaris s'han hagut de resignar i esperar-se a l'estació marítima fins que el temps ha millorat. A hores d'ara, com dèiem, a les 12:30 s'ha restablert el trànsit marítim i ja ha sortit la primera embarcació, però caldrà estar molt atents perquè avui aquí a Formentera tenim alerta groga per fenòmens costaners i per, com podeu veure, cops de vent forts. ¿Problemas para salir? Pues sí, ¿no? Pues voy subiendo y bajando. A las 8 he bajado, he vuelto a bajar a las 10 y ahora he vuelto a bajar. Voy a Eivissa a trabajar. Pues desde las 8 de la mañana que estamos aquí esperando. ¿Y qué os han dicho? Que tenemos que esperar hasta que pare el viento. Desde las 11:30 y no, de momento dicen que no salen barcos.